Comencem la sessió ordinària. Els demano disculpes per la veu. Estic així un poquet agarrat, així que si estic un poc més lento o grunyón que de costum, espero que me disculpen. Dic que comencem la sessió ordinària amb l'aprovació, si s'escau, de la... Sí, perdó. Efectivament, tenim que disculpar prèviament l'absència de Jan Valls. Està excusat. Enric, perdona que te molestia. És que nosaltres voldríem fer una petició, si podríem fer 5 minuts de silenci pels atemptats de Londres. 1 minut de silenci, perdó, abans de començar la sessió. 1 minut, no? 1 minut, no, perdó, m'he equivocat. En això del temps, 1 minut, perdó, m'he... Entenc que no n'hi ha cap inconvenient per part de ningú dels presents. Al contrari, no? Sí, sí. Passem, per tant, ara sí, a l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior. Se somet a aprovació l'acte de la sessió de data 23 de febrer de 2017. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat se pot aprovar. Queda aprovada. I passem al punt 2, és l'expedient de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per ocupació de terrenys d'ús públic. Se somet a aprovació la següent proposta, aprovar provisionalment la modificació dels articles 3 i 4, apartats 2, 3, 4 i 5 i 6 de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per ocupació de terrenys d'ús públic per instal·lacions de quioscos, taules, cadires amb finalitat lucrativa i llocs, barraques, casetes de venda, espectacles o atraccions situades en terreny d'ús públic, indústries del carrer i ambulants i rodatge cinematogràfic. I segon, sotmetre l'expedient a informació pública durant el termini de 30 dies. Passem la paraula a la regidora d'Economia, María Cano. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes. Bueno, el punto que se lleva a aprobación hoy es la modificación de la ordenanza fiscal reguladora de la tasa de ocupación de vía pública. En este caso, como ya ha comentado el secretario, se modifican 2 puntos. El artículo 3, donde se añade la no sujeción de administraciones públicas, asociaciones inscritas en el registro municipal de asociaciones, entidades sin ánimo de lucro. Y el artículo 4, que cambia en principio la estructura, ya que el punto número 3 pasa a formar parte del punto número 2 para que se entienda mejor, y el punto número 6 desaparecería porque correlativamente va subiendo. Pero bueno, la modificación más importante de este artículo es la que aparece en el apartado 2, la letra G, que hace referencia a los mercados ocasionales y puestos de venta aislada, en la que se aplicaría una reducción de la tarifa de 2,19 euros metro cuadrado día a 0,15 metro cuadrado día cuando el citado mercado o venta tenga fines benéficos o de especial interés social, de promoción económica o cultural para el municipio. Gracias. N'hi ha intervencions? Bueno, jo... Gràcies, senyor alcalde.
En aquesta modificació, nosaltres el que passa que sí que considerem el següent. Pensem que la modificació jo crec que ha estat més per normativa, a la millor per regular, però que des de fa molt de temps i crec que tant ara com en anteriors equips de govern, sempre que s'han fet... Sempre que s'han instal·lat a la millor paraetes, que sempre han tingut una associacions sense cap tipus d'ànim de lucre que ha sigut per recaudar la millor fons per algun benefici social, sempre s'ha donat permís des de l'Ajuntament, per la qual cosa considerem que no calia, és a dir, se sobreentenia que sempre que sigui una activitat que intente promoure la cultura, el benestar, l'economia i després buscar un interès social dins de la ciutat de Vinaròs, que no calia a la millor fer aquesta modificació pertinent. No sé si ha sigut perquè a la millor ho han aconsellat els tècnics de l'Ajuntament en un moment determinat o sí que ha sigut decisió a la millor del regidor de Comerç. M'agradaria que se me contestés aquesta pregunta. No sé si ha sigut per una cosa, per un tècnic a la millor que considera que té que incloure's o que ha sigut decisió a la millor de... perquè perfectament sempre s'ha fet i crec que està ara que sempre ha funcionat i que no, des del punt de vista nostre, des del Partit Vinaròs Independents, considerem que aquest punt no calia modificar-lo. Senyora Batalla. Bé, està molt bé regularitzar situacions anòmales, però espero que això vagi conjuntament amb la situació de fer complir la normativa. Ja sé que això pot ser que sembla una obvietat, però entenc que si hi ha una normativa que s'ha de fer complir en el dia a dia, no només sobre el paper, espero que això comporte la nostra disposició d'acord ciutadà a poder votar a favor a que la normativa d'ocupació de via pública que no es complís, sinó que és algo absolutament arbitrari, que moltes voltes depèn d'una denúncia d'un particular, amb els problemes que li comporten aquest particular quan se sap que ha fet la denúncia. Esperaria que en el futur hi hagués per part de l'Ajuntament alguna intencionalitat de fer seguiments periòdics de si compleixen o no la normativa d'ocupació de via pública en molts establiments de Vinaròs, i altres sí, altres no. Gràcies. Moltes gràcies. No m'ha demanat turno, el Partit Popular. Gracias, señor alcalde. Desde el Partido Popular nos abstendremos porque coincidimos en gran medida con el discurso del Partido de Vinaròs Independiente. Entendemos que es una modificación que no aporta gran cosa a la ordenanza en la medida que el principal objetivo, que es eximir del pago a entidades sin ánimo de lucro, ya se venía desarrollando hasta la actualidad con la anterior ordenanza, porque no había que intuirla, y en eso difiero de la opinión de la señora Miralles. Expresamente estaba contemplada en la anterior ordenanza, puesto que el hecho imponible se constituía, y leo textualmente, por la instalación de kioscos, mesas, sillas con finalidad lucrativa. Es decir, si no hay finalidad lucrativa, pues no hay por qué pagar la tasa. ¿Que ustedes quieren hacer una redacción distinta? Pues ni sí ni no. Realmente entendemos que es una modificación cosmética innecesaria en la medida que están ustedes tratando de solucionar un problema que realmente no existe. Ninguna entidad sin ánimo de lucro ha desarrollado una actividad o una ocupación de vía pública y se le ha cobrado, a no ser que el equipo de gobierno de turno lo haya querido hacer así. Por lo tanto, entendemos que ni es mala ni es buena, por lo tanto, creemos que la acción de gobierno debería ir dirigida a cosas que fueran susceptibles de ser mejoradas y no estas que, como manifestaba, no aportan gran cosa. No hay problema, por lo tanto, esta modificación entendemos que es innecesaria. Bé, si li pareix, passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb els vots a favor de Som Vinaròs, Grup Socialista, Compromís, Acord Ciutadà i l'abstenció del Grup Popular i PBI, es pot aprovar? Bé, el tercer punt és la proposta per a posar en marxa el sistema SDDR, el sistema de depòsit de devolució i retorn d'envasos. Se somet a aprovació la següent proposta. Primer, instar el Consell a que posi en marxa el més ràpidament possible, encara que sigui de forma experimental, el sistema anomenat SDDR, Sistema de Depòsit, Devolució i Retorn d'Envasos, per a una major eficiència en el tractament de les nostres deixalles i un major reutilitzament de les mateixes. Segon, oferir la màxima col·laboració i predisposició per part de l'Ajuntament de Vinaròs per tal de posar en marxa el sistema SDDR o qualsevol altra iniciativa que tinga similar finalitat. I tercer, traslladar a la Conselleria de Medi Ambient la voluntat de l'Ajuntament de Vinaròs de ser inclòs en qualsevol programa pilot per a l'estudi o implantació del SDDR.
Per a explicar el punt, té la paraula el regidor de Medi Ambient, Jordi Moliner. Bé, bona tarda, gràcies. Portem avui aquesta proposta al plenari en la finalitat d'aconseguir el millor recolzament possible per a instar la Generalitat a que fiqui en marxa el sistema SDDR i sobretot per a posicionar-nos com a ciutat pilot en cas de que porten a terme aquest sistema. Això és important perquè creiem que aquestes coses no s'han de fer només en València capital i grans ciutats, sinó que nosaltres, si volem una comarcalitat com a tal, tenim que ser impulsors en aquest tipus de sistemes. És molt important el sistema, la implantació d'aquest sistema, que és complementari al que tenim actualment de Coembes, que només s'arreplega un 30% del reciclatge dels envasos lleugers, i d'aquesta manera podríem aplegar almenys un 50%. Ja sabem que és una moció d'intenció, és bàsicament intentar estar a capdavant en el moment que es fiqui en marxa aquest projecte i nosaltres poguéssim també intervindre en la redacció d'aquest. Obrim el torn de paraula. Senyora Miralles. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo este matí ja t'he comentat, Jordi, en la ràdio que no teníem cap dubte. Pensem que la iniciativa que parteix per part de l'Ajuntament és una iniciativa que vol implantar aquest tipus de retorn de dipòsit aquí a Vinaròs, però clar, quan llegim la que t'he comentat des de matí, i te torno a fer la pregunta perquè a pesar que ho has explicat en la ràdio, se m'ha fet arribar que encara no ho tenia molt clar, molta gent. Clar, se ens envia que nosaltres volem ser pioneros en un projecte que de moment no sabem com funcionarà. Clar, això crea un poc de confusió de cara a què és el que tenim que votar. És a dir, jo sí que me crec que tot el que se fa per aconseguir una cura del medi ambient tenim que apostar per aquestes polítiques, vull dir, tenim que apostar per aquestes polítiques perquè tots tenim l'obligació a dia d'avui d'un creixement sostenible i que tenim que ser conscients que tenim que deixar este terreny que nosaltres tenim ara tal qual com nosaltres ho hem rebut, perquè cada vegada va pitjor, hi ha més contaminació i la cosa, la veritat, tenim que ser tots molt més acurats, però clar, el problema és que una línia de treball, una línia a seguir, no se mos diu. Tu mos dius i mos expliques que volem ser pioners en què? En què s'implanti aquest tipus de residus, però aquest tipus de residus que s'implantaran a Vinaròs, en què consistirà, en què comportarà? Tu m'has comentat este matí a la ràdio i has comentat que el Consell està treballant, però que no se sap cert, estan treballant en què posaran una sèrie de màquines de retorn. Normalment intentaran posar-les fora dels supermercats, però clar, també cal conscienciar i cal dir també, i se té que ser clar i evident, de dir que a la millor posar en marxa aquest sistema en Vinaròs costarà a la millor, tu tornaràs l'envase però no te tornaran tots els diners, sinó que això costarà unes despeses. Hi ha que fer una conscienciació social de que la gent té que reciclar, té que reutilitzar i com tu bé has dit, hi ha una sèrie de materials com és el vidre i com és l'alumini que se poden reutilitzar moltíssimes vegades. Però clar, el problema és com ho farem, qui ens marcarà el treball a seguir? Jo t'he comentat este matí, antigament se retornaven les botelles de bitxita i tornaven uns cèntims per les botelles, però a dia d'avui encara no se mos diu. El que sí que te demanaria, nosaltres en aquesta moció pensem que és una declaració d'intencions, volem ser pioneros, però què ens costarà al nostre municipi? Se sap el que ens costarà implantar aquest sistema de retorn de dipòsits. Entonces, clar, hi ha una sèrie d'interrogants ahí que està molt bé secundar una sèrie de propostes que se fan a les Corts. No tenim competència nosaltres a nivell de poder triar el que és bo, en aquest cas, perquè és una cosa que bé, se parla des de dalt, i crec que a la millor ens estem precipitant un poc en adherir-nos a aquesta moció, perquè primer tindríem que veure com se desenvolupa a nivell autonòmic, a nivell de país, i a la millor nosaltres depèn del cost i depèn de moltíssimes coses. El que sí que tenim que incitar la gent és fer unes campanyes de conscienciació social de que hi ha que reciclar, hi ha que reutilitzar. Jo crec que estàs fent una labor en aquest sentit molt important. En els col·legis s'està reutilitzant l'oli, s'estan reciclant moltíssimes coses, però, clar, implantar o aprovar o seguir una cosa, una política que ara, a dia d'avui, desconeixem la veritat, no anem a votar-vos en contra, però sí que anem a abstindre-nos perquè no tenim clar com s'engegarà aquest programa i aquesta proposta. En el moment que tinguéssim clar que s'expliqui a tu com a regidor de Medi Ambient com se traçarà, quines línies s'han a seguir, doncs des de luego tindreu sempre el nostre recolzament, perquè tot el que sigui bé per al medi ambient crec que és un bo per a tots els vinarossencs. Moltes gràcies. Senyor Batalla. Bé, preparant
aquesta ponència del sistema de dipòsit, devolució i retorn d'envasos m'ha vingut una idea al pensament, la veritat. M'ha vingut la idea aquella de l'epistolari entre Joan Maragall i Miguel d'Unamuno, entre 1900 i 1911, i quan entraven en la qüestió catalana, Unamuno li dia a Maragall en un moment donat, Levantinos os pierde la estética. Jo no sé si hi ha vida fora dels consells aquí a Vinaròs. Hi ha vida fora dels consells? Evidentment que hi ha vida, no hi ha Consell de Medi Ambient, però hi ha vida fora dels consells. Encara que no tinguem Consell de Turisme o de Comerç, hi ha vida. Però també hi ha vida, una vida de llums de neó, de cants de sirena i sobretot la recerca de titulars de premsa, que és la vella política que sempre han criticat els que volien arribar al govern. Me pregunto si hi ha algo darrere d'un titular, i en aquest cas hi ha cosmètica, i també podem trobar que hi ha fum. És un bon sistema, és un mal sistema? Sí, tot allò que sigui retornar els cascos, que diem, és que vam néixer ja uns quants anys, és bo, però la veritat, com a iniciativa aquí a l'Ajuntament de Vinaròs, després de veure durant els darrers 2 anys que s'han regalat terres infectades a horts urbans, que aquí s'ha fet una política no glifosat, quan ho ha tret Acord Ciutadà, encara que s'havia tirat encara, podia haver anunciat abans, quan se fa un bunyol de Consell Agrari de Medi Ambient, o un banc de terres que encara a cap de 28 dies no coneixem les dades concretes, o quan veus que la política mediambiental, que això és el real, no és la possibilitat d'un sistema de dipòsit i devolució de cascos, això és el real, quan se donen 500 euros de premi a la comparsa que recicle més vidre, la qual cosa vol dir, tenint en compte que els refrescos són de plàstic, a saber de què serà el contingut de les botelles de vidre, és una qüestió que fica en dubte el dia a dia, que vostès tant parlen, el dia a dia i tot això que diuen de la seva política, per no parlar de la fira, que serà fantàstica, però és curiós com se parla de productes ecològics quan en el dia a dia no s'ha fet res des de l'Ajuntament per afavorir-ho. Per no parlar ja... Ja sé que el plenari d'avui no té molts punts, però n'hi hauria que cenyir-se a lo que estem parlant. Sí, és tot forma part de l'argumentari, no es preocupe. Fer tot l'argumentari polític sobre... Amb la vènia... I tenim també un sembrat de basures, consum d'aigua incontrolat i restes de vàters químics de les autocaravanes que se'ls permet aparcar allà on volen. Això és el que a mi me fa creure, no me fa creure en una certa política mediambiental. Però, francament, aquesta proposta que ve de València, jo mateix a la comissió vaig votar a favor, vull dir, però vaig fer unes quantes preguntes de com, quan, on es farà, qui ho farà, qui ho gestionarà, què es donarà a canvi. Això fa 28 dies o 20 dies i no se me va contestar. Però és que han passat unes quantes setmanes i seguim sense tenir respostes. I l'única cosa clara que queda clara és que Vinaròs serà el primer poble, nosaltres serem pioners, o sigui, l'ADN majestàtic de ser vinaròsenc, aires de grandesa, serem els primers, però no sabem en què, però no igual, serem els primers. Jo espero que en este torn ara el senyor Moliner ho aclare, perquè la veritat, estem en una inconcreció que està molt bé tornar cascos, però no sé a on ni què me donaran a canvi. Gràcies. Moltes gràcies. N'hi ha paraules? El regidor del Partit Popular, Luis Gandia. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, la proposta que ens presenta el tripartit a través del regidor de Medi Ambient diu 3 coses. La primera, i és una cosa una mica estranya, que és instar el Consell a que posi en marxa el més ràpidament possible, encara que siga de forma experimental el sistema SDDR, és a dir, de qualsevol forma, el que volem és que sigui ràpid, perquè així guanyarem un titular de premsa. Després ofereix la col·laboració de l'Ajuntament i després trasllada a la Conselleria de Medi Ambient la voluntat de l'Ajuntament de ser el pueblo piloto de no sabem què. De no sabem què. Per tant, vistos aquests 3 punts, vistos una miqueta la informació que n'hi ha avui en dia sobre el SDDR, i des del Partit Popular apostem pel medi ambient, apostem pel reciclatge, apostem pel comerç també, apostem per afavorir la vida als ciutadans i fer-los fàcils la vida als ciutadans, apostem bàsicament també per donar suport als bars i restaurants que seran els grans perjudicats d'aquest sistema de SDDR. Per tot això nosaltres votarem no. I votarem no perquè, com li dia, no cal que s'enriga, és una moció o una proposta absolutament irresponsable. És a dir, demanar ser poble pilot d'una cosa que encara no està definida
és una absoluta irresponsabilitat des del nostre punt de vista, perquè demostra una miqueta la forma seva que tenen de governar a salto de mata, a correcuita, i a veure quina ocurrència tinc aquesta setmana per a sortir als mitjans de comunicació. Per tant, nosaltres votarem que no, no perquè estem en contra del reciclatge, que estem a favor, no perquè estem en contra del medi ambient, que estem a favor, sinó perquè el que no volem ser els conejitos d'Índies de tota la comunitat valenciana d'un sistema en el que no creu ningú, a excepció de Compromís. Ningú, a excepció de Compromís. I és molt destacable, crec, i vostè ho hauria de saber, que en la seva intervenció inicial ha parlat de grans generalitats, de molta filosofia, quan el que tindria que haver explicat és als ciutadans en què consisteix el sistema del SDDR, perquè és molt fàcil vindre al plenari, parlar sobre el medi ambient i el reciclatge, que això ho compra tot el món, però sense explicar quines conseqüències tindran per als ciutadans, per als vinarosencs, que vostè vol que ens convertim en conejitos d'Índies d'aquest sistema del SDDR. I això, que no ho ha fet vostè com a govern, que és la seva responsabilitat, ho anem a fer nosaltres, des del Partit Popular, des de l'oposició, perquè tots els ciutadans, quan parlen i sentin parlar de l'SDDR, sàpiguen exactament de què estem parlant. Estem parlant que actualment tenim un sistema, que són els contenidors grocs, on anem tirant les lates, les botelles d'aigua, les botelles d'oli, tot el plàstic, etc. Què és el que ens proposa el SDDR? El SDDR és un sistema on no serveix per a tot. És a dir, a partir d'ara, en més de reciclar i tindre una bossa a casa, per al plàstic ne tindrem que tindre dos. Una per als zumos, per als brics de llet, per a les botelles d'oli, i una altra per a les botelles d'aigua, per als refrescos, etc. En la qual cosa, això, afavorir la ciutat, és a dir, sent com són els pisos, en moltes ocasions que ja tenim problemes per a mantenir el reciclatge que tenim ara del paper, del vidre i del plàstic, afegisca una altra bossa. I el més important de tot és que quan s'implanta l'SDDR, el primer que faran seran que totes les llaunes, totes les botelles, un recàrrec de 10 cèntims. És a dir, d'entrada ja pagarem 10 cèntims més. És a dir, fiquem un exemple normal i corrent. Un pack de 24 lates de Coca-Cola que pot valer 13-14 euros, doncs costarà 2,5 euros més, costarà 15,5 o 16 euros. Això d'entrada, quan anirem a comprar, els 2,5 euros el pagarem perquè tindrem l'SDDR, això que vostè vol implantar en Vinaròs de forma piloto. I és veritat, vostè ara ens dirà, no, és que quan tornen la lata a la botiga o quan tornen la botella d'aigua, li tornaran els 10 cèntims. Doncs mire, si vostè torna esta botella, no li tornaran els 10 cèntims, perquè no està en perfectes condicions i la màquina no li l'acceptarà. És a dir, si vostè té la mala sort que el xiquet li l'agafa i juga, ja ha perdut 10 cèntims. Ha pagat 10 cèntims més. Això vostè ho sap i això vostè no ho ha dit. Això vostè ho ha amagat als ciutadans. Després, els restaurants i els bars i els comerços tindran que comprar una màquina. Esta màquina, sí senyor, i és que és el projecte de llei que han aprovat. Esta màquina només la fabrica una empresa a tota Europa. Una empresa que és noruega, me dona igual, i aquesta maquineta val 18.000 euros. Digue-li a un bar que compre aquesta maquineta per 18.000 euros. I vostè me dirà, sí, però és que per cada envàs que se li torna a aquesta maquineta, el bar o el comerç rebrà 2 cèntims. Doncs mire, per a recuperar 18.000 euros li tenen que tornar 900.000 lates. Jo no sé, potser a València no sé com van de bars i de lates, però a Vinaròs 900.000 lates o botelles, algú podria dir en este saló de plens quan costa de vendre 900.000 lates o botelles d'aigua que siguin reciclades, perquè tot l'altre continuarà anant al contenedor groc. I ajuda aquest sistema al medi ambient, senyor Moliner? Doncs tampoc. Per què? Perquè tindrem que continuar depositant els plàstics, les botelles d'oli, els brics de llet en el contenidor groc i l'altre a la maquineta. 2 viatges, un al contenidor i una a la maquineta. I el camió que replega el plàstic farà, en més de fer un viatge a la setmana, per ficar un exemple, a replegar el contenedor, aquest camió tindrà que anar en dilluns a replegar els contenedors, els iglús grocs, i en dimarts a buscar pels bars i comerços les màquines que hagin arreplegat. Per tant, doble camions, més contaminació, més CO2 en l'ambient. Perquè, clar, si un bar diu, no, és que jo no me vull gastar 18.000 euros o no puc gastar-me aquests 18.000 euros,
la llei, l'SDDR, els obliga a almacenar en el seu local totes les llaunes i botelles que la gent los ho torne. Vostè sap, ha parlat en els bars, en els restaurants, sap si tenen lloc per a poder almacenar eixes botelles i eixos brics fins el dia que els arrepleguen la màquina o el camió? Perquè no és el mateix, no és el mateix tindre que tu guardar-ho que tindre, com ara tenim, la comoditat d'anar a l'iglú i depositar la botella en el contenedor de reciclatge. I després el més greu de tot és que, a banda de tot això, a banda de que perjudica als ciutadans, que els crea més molèsties, no ajuda a reciclar, crea un sobrecost en el cost de les lates i de les botelles d'aigua, és que després tot això acaba a la mateixa planta de tractament. És a dir, no se recicla més. La botella, encara que estigui intacta, no tornarà al propietari de la botella. Se'n va tota la mateixa planta de tractament. Si se'n va tota la mateixa planta de tractament, però en dos camions diferents, me poden explicar on està el benefici per al medi ambient? Me poden explicar vostè on està el benefici per al reciclatge? És a dir, no cap ni un. I ara passem damunt als datos. Perquè, clar, aquí, el que l'he dit al principi, parlar de filosofia està molt bé, parlar de medi ambient, de reciclatge i de lo bonico que són les flors en primavera, això ens agrada a tots. Però mire, informe de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies de juliol del 2016. Una Federació Valenciana de Municipis i Províncies que en juliol del 2016 estava governada o està dirigida per una coalició de Partit Socialista i Compromís. Sap el que diu aquest informe de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies? Doncs jo us ho vaig explicar a vostè, que pareix que si ho coneix l'amaga, i a tots els vinarossencs per a que ho sàpiguen. Pàgina 6, per exemple, comencem. La Federació Valenciana analitza els beneficis i els inconvenients d'aquest sistema que volen implantar la gent de Compromís. I sap el que diu en primer lloc? Que el ciudadano respecte al sistema SDDR és el gran inversor i patrocinador. És a dir, les càrregues per als ciutadans. A pagar-ho els ciutadans. ¿Y sabe qué diu en la página número 7? Según el informe La gestión de envases domésticos en la sociedad valenciana en un contexto de economía circular de junio de 2016, citado anteriormente, en que se analiza y compara los beneficios y los costes del sistema SDDR y el sistema colectivo de reciclaje voluntario que ya se aplica en España con los contenedores de colores en las calles, se subraya que el coste actual por familia del sistema de contenedores en la calle es de 5,3 euros, mientras que el SDDR sería de 37,6, 7,1 veces más caro. 7,1 veces. A cada família de Vinaròs, en més de costar-li 5 euros, 37 cada any. Això també seria important que vostè li ho expliqués als vinarossencs quan diu que vol que siguéssim els conejitos d'Índia de tota la comunitat. Pàgina 8, continuem, perquè això és un festival. El sistema no recupera envases PET y latas de aceite, leche y otras bebidas alcohólicas, productos de limpieza e higiene. Los comercios deben obligarse a modificar sus requerimientos de espacio, personal y organización. Y hay que recordar, això ho diu la Federació Valenciana, dirigida per vostès, que el pequeño y mediano comercio es la realidad comercial en nuestra comunidad y que la gestión de los envases se realizaría manualmente. I és més, pàgina 9, a cada pàgina anem trobant un inconvenient. La implementación paralela del SDDR coincidirá con la necesaria incorporación de un quinto contenedor destinado a bioresiduos en las calles. Yo imagino que vostès sabran ja o tindran alguna previsió, el regidor d'Obres i Servei, de com ficar este quinto contenedor en els carrers de Vinaròs. I després, continuem. S'incrementaria el reciclatge? Doncs tampoc. Tampoc. Informe de la Federació Valenciana, continuem. El SIG actual, el sistema de contenedores, está alcanzando un aumento promedio anual en los últimos 3 años en la tasa de reciclado de 3,7 puntos porcentuales, superior a lo que contribuiría el SDDR en la tasa de reciclado y que se valora en 2,7 puntos porcentuales. És a dir, la gent està reciclant més en els iglús que en el seu sistema. I ja per acabar, un tema possiblement menor, que los ayuntamientos dejarán de percibir los ingresos actuales por los envases sujetos al SDDR y la Federació Valenciana ho valora en 1 milió d'euros anual per als ajuntaments. És a dir, jo no sé a la regidora d'Hisenda si li farà molta gràcia saber que l'Ajuntament de Vinaròs continuarà perdent ingressos quan sempre estem aquí reclamant
més ingressos. I més, vostès després, quan parlen de l'SDR, ens parlen d'Alemanya, sempre. Alemanya és el gran exemple per al que volem. Vull dir, clar, a vegades la Merkel no ens agrada i a vegades la Merkel és l'exemple que tenim que seguir. Diari Levante, 15 de juliol del 2015. Expertos de Alemania aseguran que la tasa de recuperación de residuos ha disminuido en el país desde que se implantó el sistema SDDR. Sector comercial, sector de bars i restaurants. Això és una entrevista en el president de la Federació Valenciana d'Hostaleria, la patronal autonòmica de bars i restaurants. És molt fàcil el titular. El modelo de depósitos de envases convertirá en vertederos a bares y restaurantes. Y lo explica muy claramente. El SDDR va a convertir en vertederos a los bares y restaurantes que represento. No podemos recoger las botellas de plástico o las latas del vecino porque no es nuestra misión, ni estamos preparados para ello. Se lo hemos trasladado a la Consellería de Sanidad y allí se tiran las manos a la cabeza por el elevado riesgo de contaminación cruzada. La mayoría de los locales tienen sus almacenes en barra o en armarios frigoríficos en los comedores. ¿Cómo vamos a separar los desechos de los productos nuevos? I vostè després dirà que és que el Partit Popular s'oposa a tot el que proposa Compromís. Doncs, home, habitualment ho fem perquè tenim ideologies diferents. Però mire, UGT se suma a la campanya contra el SDDR i a banda de UGT, notícia del novembre del 2016, la Asociación Valenciana de Consumidores y Usuarios, ABACU, la Confederación de Asociaciones de Vecinos y Consumidores, CABECOBA, la Asociación de Amas de Casa y Consumidores, TIRIUS, la Unión de Consumidores de la Comunitat o les patronales del sector. Tot el món en contra. I això els seus companys del Partit Socialista li ho podrien dir. Per què? Doncs perquè, mire, manifiesto empresarial para exigir a Ximo Puig que frene el plan d'envases renovables, que en certa manera ho ha fet, perquè no l'han aconseguit tirar endavant per ara. Firmas como Mercadona, Consum, Más y Más, El Corte Inglés, Carrefour, Alcampo, suscriben un manifiesto junto al pequeño comercio, los fabricantes y los hosteleros para advertir al presidente de la Generalitat de los problemas que crearía el sistema. I anem acabant. L'últim, per ara. El SDDR cuesta 66 millones al año y duplica las tasas que paga la indústria. No només el ciutadà pagarà 10 cèntims més per cada lata o botella, sinó que també pagarà més la indústria. I això al final té una derivada, menys ocupació, menys puestos de treball. Per tant, si hem dit que no millora el reciclatge, si hem dit que complica la vida als ciutadans, si hem dit que perjudica els bars i restaurants, si hem dit que al final acaba tot a la mateixa planta de tractament, siga d'un puesto de recollida d'un iglú o siga de l'SDDR, nosaltres, avui, en coherència, el que votem és no. I el que anem a demanar-los és que vostès també voten que no, perquè a més avui vostè ho ha dit en la ràdio molt fàcilment, ho ha dit així de passada. Moltes coses encara no les saben ni ells, és a dir, moltes coses d'aquest sistema SDDR encara no ho sap ni el propi Compromís, a les Corts Valencianes que estan redactant la normativa. Si encara no ho saben ni ells, què fem nosaltres demanant-se els conejitos d'Índies de tota la comunitat? Vinaròs, i amb això acabo, senyor alcalde, Vinaròs no mereix un càstig com és el SDDR. Nosaltres no tenim per què tindre aquestes molèsties i no tenim per què pagar més per un servei que ja estem rebent, que és eficient i que mediambientalment el que hem de fer és seguir conscienciant a la gent per a que se recicle més, però no inventant sistemes que en altres parts no han funcionat i que els mateixos experts, com per exemple el cas de l'alemany, t'està dient que no està servint per a incrementar la tassa de reciclatge. Gràcies. Moltes gràcies. Iniciem la segona volta en el regidor, senyor Moliner. Bé, gràcies. Intentaré contestar per parts, encara que si només contestés el senyor Gandia quedarien totes les preguntes resoltes. Bueno, ho tinc per aquí apuntat. En principi, el SDDR és un sistema que no s'inventa ni al País Valencià ni a Espanya. Fa molts anys que està implantat a molts països, inclús als Estats Units, als països nòrdics. És un sistema de recollida de residus i funciona. A altres països funciona. Una altra cosa és que el mobilisme que a vegades vostès fan gala, igual que els sectors en aquest país, obliguen a que a vegades a fer anuncis catastrofistes com vostè ha fet. Vull dir, que diguen que tot anirà al mateix munt, que ens costarà més diners, que tot això són coses que de moment no se saben i que anirà al mateix munt segur que no.
Però bueno, vostè ha estat parlant sempre d'un projecte que era un projecte de màxims, que és el que es va presentar, i el conseller ho va retirar perquè majoritàriament degut a les pressions de certs sectors empresarials i mobilistes, que ja les va bé com funciona l'assumpte. I com funciona l'assumpte? L'assumpte és molt fàcil. Les empreses espanyoles han de reciclar i treure del mercat les seues propis envasos. Per això ja paguem un plus en cada llauna de Coca-Cola o de l'envàs que sí que paguem un plus perquè aquesta llauna, un cop jo me la bec, vaig a una planta de reciclatge. Què passa? Que això costava molts de diners. A les empreses, si cobrar, sí que ho cobren, però no els costa molts de diners. I què fan? Se creen ecoembes. Se troben de la manera ecoembes, que en principi és una societat sense ànim de lucro, però que en definitiva està cobrant 300.000 euros a l'any. Una societat que l'únic que recupera és el 30% del que fiquem a càrrec. Nosaltres paguem per totes les llaunes i cada una, però si seva no funciona. Només s'arreplega un 30%, l'altre 70% fa cap a les cunetes o bé ens ho cobren una altra volta quan ho fiquem a la bossa de basura i passa per la planta de pressatge i ens ho pesen. Ja l'hem pagat 2 vegades, quan ens ho pesen i quan ho comprem. Llavors, aquesta moció, aquest projecte de l'EDR el que intenta és aunar esforços a lo que està fent malament Ecoembes i traiem una altra línia que ja l'he dit que no és cap invenció. És cert que no estava desenvolupada a màxims, perquè és veritat que era molt alta, que és el que vostè ha llegit, però se va tombar pel Consell i llavors estan redactant una nova ordenança, una nova per treballar. I jo la idea que teníem és estar allí i quan no som l'única població que s'ha presentat com a ciutat pionera. El que passa és que en altres poblacions el PP fa la seva feina, en Líria, en Alcora, en Pilar de la Rada, en Rafael, en Massalava. Allí no han votat que no. Inclús alguns pobles han votat que sí el PP. Per què? Perquè potser són el de més oberta i intenten fer les coses d'una altra manera. Vostès s'han anclat en el no, pel no? Doncs bueno, me pareix molt bé. Jo he parlat d'un parell de voltes amb el conseller i una volta en la consellera i una volta en el secretari autonòmic, quan va vindre a signar el del paratge, des d'una municipal, i vam estar comentant el tema, i em va dir que és cert que tenen moltíssimes pressions per part de la patronal. Inclús el senyor d'una de les cadenes més importants d'alimentació li va dir que, clar, ficar 3 màquines que fan 3 metres cúbics significa treure tants de metres de lineal en el qual perdem tants de diners, i ja m'ho va explicar que no era així. Les màquines, en principi, les comprarà, són de la Generalitat o de l'empresa que faci després el servei. Aniran al carrer, per tant, no perdrà ningú, ni els bars tindran que tindre una màquina, ni tindran que tenir els petits comerços una màquina, simplement les màquines estaran sectoritzades en carrers. Per suposa, les grans superfícies ne tindrà i altres aniran pels carrers. Bueno, és normal. Encara no se sap si tu ficaràs la llauna i te cobrarà un tíquet per anar a comprar o ficaràs una targeta i te recargarà dins la targeta. Són coses que estan a l'aire, però és important saber-ho i està ahí, perquè quan pegui el moment, nosaltres ser de les primeres ciutats que es ficarà, perquè no es ficarà Vinaròs tot sol. Vostè pareix que jo m'ho he inventat, i serà Vinaròs, el que se faci es farà a tot el País Valencià. I nosaltres volem estar com a pioners, o la intenció nostra és estar com a pioners per a desenvolupar. En altres poblacions, en altres països, ja fa molts anys que va, hi ha molta gent que es dedica, per desgràcia no tenen faena, i arrepleguen llaunes i les fiquen i sobreviuen d'això. És una manera de treure del carrer aquest tipus d'aixalla. L'alumini i el vidre és infinit, se pot reciclar totes les vegades que vulgui i no costa res, és simplement tornar-los a portar a la planta, el que me pareix mal que hagi dit que tornarà una altra volta al mateix munt, no al mateix munt, perquè entonces no fem la feina, que el que va a l'ecoparc va al mateix munt o ja se separa en origen i va a diferents llocs. El que va al mateix munt és el que va al camió de l'engròs i va tot allí i s'ha de triar, però un cop se fa el tiratge en origen cada lloc ja va al seu lloc. Claro, vostè diu això, jo també li podria treure notícies i treure altres papers. La Casa Coca-Cola, per exemple, a Escòcia està totalment d'acord en implantar-se en aquest programa perquè ja fa molts anys que funciona i grans companyies com la Coca-Cola estan apostant per aquest sistema. I no passa res, el que passa és que no hi ha que ser tan immobilistes intentant tindre una miqueta més de mirada i no cedir sempre a la pressió dels mateixos grups, dels lobbies de pressió. No sé, és que m'he dit tantes coses. Ja l'he dit que només seria un 30%. És que vostè s'ha tret diverses coses de la màniga que tampoc jo no les ha donat com a certes, com ja sap que aquest reglament no està aprovat i no se treballa en un altre. Per tant, coses que arriben al màxim ara no van. Jo simplement només li vull dir això. El senyor Batalla és el mateix. S'està treballant en la conselleria en un projecte que nosaltres creiem que és important estar allí. Perquè si... bueno, bé, el dels cèntims. No sabem encara si seran 10 cèntims, si seran 5 cèntims.
però no ens costarà diners, perquè si jo porto la llauna al puesto li costarà diners al que no recicli, a que agafi la llauna i la foti a la paperera. A ese li costarà 200 o 5 la llauna, però el que vagi i ho faci no tindrà cap problema, no ens costarà més diners. És educar, simplement has d'educar en què les coses s'han d'anar i tenim que fer un esforç tots, encara que ens costi tenir un contenidor més, perquè mediambientalment tenim que ser sostenibles i vostè que tornar i tenim que deixar el planeta el més possible. O ens tenen que portar a casa, que vostè que vol, que vinguen a casa a buscar-nos-ho, doncs si tenen que fer esforç. En altres països, tu compres unes sabates i te demanen que vols la caixa, sí, pagues per la caixa de les sabates, perquè després aquesta caixa necessita un reciclatge, si no la vols no te la cobren. No tinc que jo tinguéssim que plegar a aquest punt, però sí que tenim que tenir una consciència i saber que les coses no vagin del cel. Per tant, ja li dic, és una moció d'intencions per a adherir-nos a un sistema que s'està implantant, que té molts de problemes, perquè hi ha molts de lobbies de pressió que no els interessa, que ja està bé com estan, que estan guanyant molts de diners, però nosaltres tenim que mirar per les persones, no per els lobbies de pressió ni per la gent que les grans empreses que sempre intenten fer el mateix. Jo ja l'he dit, com altres regidors del seu partit, en altres poblacions que sí que s'han adherit, les instaria que s'adherissin també i anessin tota una, perquè si no me demostren que tenen molt poc d'interès pel medi ambient. Obrim el segon turno. Luis Batalla, perdó. Moltes gràcies. Disculpen-me, senyora Miralles, però és que el senyor Albella és tan alt que a vegades no veig si vostè alça la mà o no. Vale? Vull dir que no és que la tinc... Bé, primer que res, i no és broma, vull dir, enhorabona senyor Gandia, és la primera moció en 6 anys que porto de regidor, absolutament i perfectament fonamentada. És una currada el que vostè ha fet aquí, i ho dic completament en sèrio. No, però no és motiu de riure, està molt ben fonamentat el que ha dit, i està molt currat. Té la meva enhorabona en aquest sentit. Ha sigut capaç de dir memòria un munt de coses que són certes, que les ha dit UGT i que l'ha dit també partits pròxims al govern municipal de Vinaròs. Té tota la raó en això. Però el fet que vostè es cuida del medi ambient, ahir ja me patina la cosa. A mi lo de l'energia solar penalitzada, jo què vol que li digui? Vull dir, si tenim memòria que no siga selectiva, per favor. Bé, ja he vist que no aclararem ni tan sols per part del senyor Moliner quan poden costar aquestes màquines, ni aclarirem algun compromís per part del govern municipal en qui ajudarà a aquelles empreses que compren la màquina que no siga rendible, en el cas que no siga rendible si l'Ajuntament ajudarà a les persones que volen cuidar que la capa d'ozono es faci cada vegada més gran aquí a Vinaròs. He vist en el plantejament del senyor Moliner la insistència en que hem de ser els primers, que no som els únics que volem tindre això. Està molt bé, doncs espero que el pròxim plenari vostè ens porti alguna idea sobre com purificar l'aire de Vinaròs amb el pas dels cotxes gràcies a un nou tipus de paviment. Això és una realitat als països estos que vostè fa referència que són exemplars. El pas de cotxes purifica l'atmosfera o que ens porta una iniciativa de plaques solars a carrils bici que també s'està fent a França, 4.000 quilòmetres, un altre país exemplar. O també, per què no, una cosa que s'ha presentat a la Fira de Saragossa, com són turbines a la xarxa de clavegram que generen energia elèctrica per a carregar mòbils. Ho pot portar? No sé quan ho farem. No ho sé. Ni sé el que costarà. Però vostè ho porta a la moció i jo què sé, això serà Alicia en el País de les Meravilles, no sé, alguna cosa així. Lamento molt que en 20 dies no le vinc a poder concretar des de València les concrecions que li vaig demanar fa un munt de dies a la Comissió d'Infraestructures. Però la veritat ens està dient que votem que sí a una frivolitat en el sentit que jo esperava davant de l'excel·lent argumentació del senyor Gandia, una argumentació de pes per a contrarrestar-la. I no l'hi ha vingut. És que pareix que estiguem en el món del Happy Flower. I he començat la primera intervenció, el primer torn, amb una cita d'Unamuno i volia acabar amb una cita del gran Javier Crae, que va morir fa poc temps, amb permís de San Camilo José Cela. Té una cançó que criticava certes frivolitats i que deia exactament, perdó, no todo va a ser follar, habrá que pensar en salvar a las ballenas. Gràcies. Bé, tanquem el torn d'intervencions, en la intervenció del senyor Gandia.
Sí, seré molt breu. Senyor Moliner, per dir-li molt clar, ment oberta, tota. Immobilisme, no cap. Estem disposats a escoltar propostes serioses, no propostes que estan encara, com vostè diu, que encara no se sap ni com, ni quan, ni de quina forma. A favor del medi ambient? Per suposat que sí, però també sobretot a favor de les famílies, dels bars, dels comerços, del teixit productiu, de l'ocupació, que és el que se carregarà l'SDDR. Després, vostè parlava de pressions. Miren, vostè acaba de reconèixer en aquest mateix plenari, ara fa 2 minuts, que n'hi havia un projecte de màxims i que per pressions de la patronal i de no sé qui l'han retirat. Però vostès no tenien que ser el govern que escoltés només a la gent i no als empresaris i als grups de pressió. Però vostès no van vindre i no van accedir als governs municipals i a la Generalitat per a només fer cas a la gent i no a les pressions dels lobbies. I a la primera de canvi està reconeixent vostès que se pleguen a les pressions dels lobbies? Sí, me pareix molt bé, expliqui-li-ho a la seva gent. I jo aquí voldria acabar, jo no sé si coneixeran molts de vostès, suposo que potser vostè sí, senyor Moliner, i algun membre d'aquest plenari també, qui és Maria Diago. És a dir, potser a molta gent no li sona, vull dir, li vaig a llegir el currículum que van facilitar Ximo Puig i Mònica Oltra el dia que la van nomenar directora general de Calidad Ambiental de la Consellería de Medio Ambiente. María Diago era licenciada en Ciencias Biológicas, consultora ambiental especializada en estudios del medio físico y evaluación estratégica del impacto ambiental, investigadora de los flujos de recursos y residuos asociados a la economía valenciana en los estudios de sostenibilidad medioambiental en la vida social y económica de la Comunidad Valenciana y també autora de llibres sobre sostenibilitat ambiental i desarrollo sostenible i recursos i reciclatge. Maria Diago, ara que ja la coneixem, sabem qui és, al juliol del 2015 va ser nomenada directora general de Qualitat Ambiental. Va durar 7 mesos, gener del 2016. El Consell destituye al único alto cargo de Podemos en la administración. María Diago será sustituida por un miembro de Compromís en la Dirección de Cambio Climático y Calidad Ambiental. Diago formó parte del Consejo Ciudadano de Podemos y concurrió a las primarias para ir en la lista autonòmica durante las pasadas elecciones del mes de mayo. Això, senyor Pla, a vostè potser li interessa. Vostè no, sabem que no és de Podem, però vostè, ella sí. Però no crega que jo llis molt, eh? Alguna relació tenen. Doncs mire, sap el que diu la senyora Maria Diago, que va formar part del Consell del Titanic, que forma part del govern de la Generalitat? Doncs que mire, que el secretari autonòmic, el senyor Julià Álvaro, la senyora Maria Diago dia, en una entrevista publicada, la pot buscar y si vol después la regalo. Álvaro sería un buen director de Radio y Televisión Valenciana, pero no es el más idóneo para dirigir la política ambiental. Y en esta entrevista día, el sistema de depósito, devolución y retorno no se ha escogido como un instrumento de gestión, sino como un producto mediático. Además, día que la R de retorno no significa que vaya a devolverse el envase al productor para un nuevo uso. Se fundirá en el caso del vidrio o se triturará con otros plásticos si se trata de un envase ligero. Partiendo de esa base, el sistema ya es un fraude. Continuaba la señora Diago. Plantear la instauración del SDDR obligaría a duplicar el sistema de transporte y, por tanto, aumentarían las emisiones de CO2. El SDDR es un fraude, no ataca el problema de los residuos. Para empezar, hay muchas cosas que se han hecho bien en el pasado y que hay que mantener para centrarse en mejorar las menos eficientes. ¿Y sabe cómo acababa la entrevista? Le preguntaba el periodista, ¿está decepcionada por su paso por la administración? Y ella decía, en absoluto. Fue un orgullo y una oportunidad haber ocupado un puesto de esta altísima responsabilidad. Más que decepción, diría impotencia y frustración. Impotencia porque muchas cuestiones no puede resolverlas a la velocidad que desearies, això ho comparteixen en los de Podemos d'aquí de Vinaròs, que sempre diuen que no tenen temps de fer lo que volen, y después día, y frustración porque la sociedad valenciana no se merece un partido, referirse a Compromís, con tanta falta de profesionalidad y de rigor. Se ha fabricado un producto mediático estrella como el SDDR para ocultar la total inacción y asuntos muy mal resueltos como la quema de la paja del arroz, las canoras, la ampliación de la autorización de caza o la intención de rebajar la protección a los árboles monumentales. Això ho dia una que van nomenar vostès com a directora de... I després, claro, quan van veure com pensava realment, se la va encarregar perquè vostès estan empenyats en l'SDDR en comprar maquinetes que ara ja les ficarem pel carrer. No sabem qui les pagarà, perquè les pagarà l'Ajuntament, les pagarà la Generalitat, si n'hi ha vandalisme, qui les repararà,
Tot això vostè continua, clar, perquè vostè s'excusarà dient que a València encara no ho han decidit, però nosaltres ja volem ser els conejitos d'Índies. I miren, per acabar, el 12 de gener, Partit Socialista, Compromís i Podem a València renovaven la segona versió del pacte del Titanic. Titular: Podemos rechaza incluir el SDDR y abre brecha con medio ambiente. La noticia ho dia molt clar. El controvertido sistema de recogida de envases que pretende imponer la Conselleria de Medio Ambiente en contra de la Conselleria de Industria, que está gestionada por el Partido Socialista, pasa de largo en el nuevo pacto del Botánic. Los representantes de Podemos se resistieron a las presiones, algunas procedentes de altos cargos. Para la formación morada, el SDDR no tiene cabida en la revisión del pacto al tratarse de un proyecto ajeno y, además, muy mejorable. Això fa 2 mesos. Això fa 2 mesos. En tot això damunt la taula i en les seues preguntes, en les seues respostes, que no han resolt cap pregunta, no han resolt cap dubte, perquè tot està per decidir. Nosaltres avui el que fem des del Partit Popular és no anem a demanar-los ni a vostè ni al seu company de partit que rectifiquen. Sabem que estan encabotats en este projecte. Ara ens dirigim a Podem, a Som Vinaròs i al Partit Socialista. Pensen en els vinarosencs. Vostès, els seus partits a nivell autonòmic, no creuen en aquest sistema. Si no creuen en aquest sistema, l'estan aturant a les Corts Valencianes. Saben que detrás n'hi ha l'oposició de consumidors, de sindicats, de patronal, inclús de la mateixa Federació Valenciana de Municipis i Províncies. El que demanem és que per una vegada, o per primera vegada, vostès ara en aquesta votació pensen més en Vinaròs i en els vinarosencs que no en el pacte de les cavallerisses. El pacte de les cavallerisses no parlava de l'SDDR. Vostès no estan lligats a apoyar qualsevol proposta de l'SDDR que els presenten Compromís per ser el seu soci de govern. Per tant, si Compromís, la persona que ha presentat la proposta, com és Jordi Moliner, el regidor de Medi Ambient, no retira el punt, jo els demanaria que si pensen vostès en els vinarosencs, voten que no i frenen que Vinaròs sigui el conejito d'Índies d'un sistema que tant vostès com nosaltres sabem que no funcionarà. Moltes gràcies. Molt bé. Jo la veritat vull fer una xicoteta reflexió per acabar perquè considero que reciclar no és frívol, senyor Batalla, reciclar costa i efectivament tots ens juguem un planeta per als nostres fills. El medi ambient és una qüestió que evidentment costa diners. Ja saben que vostès són el partit del medi ambient, però són el partit de l'impost al sol, dels combustibles fòssils, el partit que no ha sentit mai parlar de la bicicleta, etc. Sabem que són el partit del medi ambient, sobretot si n'hi ha empreses darrere del medi ambient. Suposo que totes les retallades que vostè ha fet, les ha tretes del periòdic Levante, que és el que ha fet un lobisme més especial sobre aquest tema des d'aquestes grans patronals que, efectivament, com ha explicat molt bé el senyor Moliner, mos cobren per 2 cèntims per tindre la llauna, no fan res en ella i després l'Ajuntament de Vinaròs, els veïns de Vinaròs la tornen a pagar al pes quan se retira la basura. Perquè vostè s'ho haurà preparat, com ha dit el senyor Batalla, però entre mitges veritats, insinuacions i mentides descarades ha fet un argument important. Estic parlant jo no he interrompit a ningú. Bé, este sistema, quan en Alemanya se va implantar, el va implantar el senyor Schröder, el senyor Schröder va dir és el més difícil que s'ha fet al país després dels processos de Nuremberg. L'oposició d'aleshores, del Partit Conservador, etc., va ser terrible. La senyora Merkel va declarar fa uns anys que ninguna persona sensata se tiraria darrere el sistema aquest. Tots els que han tingut el plaer de viatjar, pagamos o nosaltres o no, poden anar, jo pagant, vostès no sé, hem pogut veure la gran funcionalitat que té aquest sistema en Alemanya i en molts estats dels Estats Units, on, efectivament, no n'hi ha ninguna acumulació d'aquesta que diuen els hostalers ni res d'això, perquè com les llaunes i les coses valen diners, te la pots deixar al carrer, perquè passa algú, un xiquet, passa a una ciutat i l'agarra i la recicla. Fíjese vostè si és simple. En Alemanya apenas n'hi ha papeleres, perquè no fan falta. Tu deixes l'envase en un raconet i dura 5 minuts. Bé, les coses, per parlar, n'hi ha que saber. El tema a mi me recorda molt al tema de la prohibició de fumar.
Quan se va col·locar el tema de la prohibició de fumar, vostès i els profetes de l'apocalipsis van dir tancaran tots els bars, l'hostaleria fracassarà, van muntar no sé quantes coses en banderes, algunes con aguilucho i tota la castanya. La realitat, quina és? Que avui no tornaria ningú arrere en aquest sistema. El sistema de no fumar als restaurants ha millorat la qualitat de restaurants, han millorat la vida de tots, han millorat la salut dels cambrers, és a dir, s'ha fet una iniciativa que era valenta i que ha tingut resultat. Jo encara recordo, perquè tinc edat per fer-ho, quan me van dir no aconseguireu mai que se deixi de fumar a l'institut, a l'hospital, al no sé què. Afortunadament, efectivament, s'ha lograt i avui tenim. I aquí van ser pioners països aparentment poc avançats com Itàlia, Irlanda, etc., que van col·locar això davant de nosaltres. Reciclar és un esforç. Vostè ens ha parlat de la botella que trenca el xiquet. És que, efectivament, reciclar és educatiu. Educar-nos tots a conservar els envasos i a col·locar-los en el circuit és una qüestió de responsabilitat social. Si parlem, per tant, de responsabilitat social, de reciclatge, de resistència a la degradació del planeta, a tots ens toca fer un esforç, encara que siga en contra d'algunes patronals que ja els va bé el sistema com està ara. Nosaltres, a pesar d'algunes persones afins que vostè ha citat, no estem en contra del sistema. De millorar-lo, sí, per supost. De ser més ambiciosos, també. L'informe que vostè ha llegit de la Federació Valenciana no és un informe de la pròpia federació, és un informe demanat per la federació per a poder seguir discutint el tema, no és un informe assumit per la pròpia federació. Per tant, jo crec que de totes aquestes coses n'hi ha que tindre clar que el que nosaltres demanem avui no és una qüestió d'aventurerisme. Crec que simplement estar en la primera línia de les poblacions que jugaran verd, que jugaran per a reciclar, que jugaran davant, el que nosaltres presentarem davant dels que ens visiten, davant dels que venen a disfrutar de les nostres aigües, dels nostres passejos, dels nostres carrers, és un medi ambient millor. I això costa un esforç que tots estem disposats a fer, com n'hi ha que fer altres qüestions que estan també parades, com la tassa turística i com altres moltes que serviran sense dubte per a millorar les qüestions. Jo crec que és bo pensar que nosaltres no ens juguem res demanant col·laborar, estar atents i simplement per això li demano, nosaltres no ens comprometem a res, volem dir simplement que estem interessats per aquest sistema i que ens pareix a priori una bona solució per a les poblacions. Gràcies. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb els vots a favor de Som Vinaròs, Grup Socialista, Compromís, el vot en contra del Grup Popular i l'abstenció d'Acord Ciutadà i PDI es pot aprovar? S'aprova i passem al punt quart. És la proposta per aprovar el conveni de col·laboració amb l'entitat d'infraestructures de la Generalitat, EIGE, per a facilitar l'adquisició de vivendes d'aquest organisme. Se somet a aprovació la següent proposta, aprovar el conveni tipus de col·laboració entre l'entitat d'infraestructures de la Generalitat, EIGE, i l'Ajuntament amb l'objecte d'instrumentar les mesures oportunes que faciliten la col·laboració entre les parts intervinents amb la finalitat principal de facilitar l'adquisició d'habitatges propietat d'EIGE, tant en règim de compravenda com d'arrendament, amb els aclariments formulats per la directora general de l'entitat d'infraestructures de la Generalitat de data 2 de febrer de 2017. Bé, òbviament, com li he dit abans, ha justificat la seva absència el regidor d'Urbanisme i, per tant, defendrà la proposta el portaveu de Tots i Totes Som, Hugo Romero. Bé, gràcies, senyor alcalde. Bé, el que fem avui portem a plenari no és més que la materialització de tot el treball que s'ha estat duent des de quasi principis de legislatura en quant al conveni de col·laboració entre l'EIGE, com bé llegia el secretari, és l'entitat d'infraestructures de la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament per tal de posar a disposició les 41 vivendes que ja han passat des del pont del Pius XII des de l'any 2009, que estan ben buides, vivendes de titularitat pública i realitzades en fons públics. Per a informar a la ciutadania, dir que el conveni recull aquelles tasques que s'estan fent des de l'inici de la legislatura com dia en quant a facilitar l'arrendament o compra per part de la ciutadania.
El conveni recull diversos punts, les obligacions per part de l'Ajuntament, que en aquest cas serien col·laborar en la comercialització dels referits immobles, sense arribar a ser una immobiliària com acusaven alguns membres de l'oposició, participant en la recollida de sol·licituds presentades per els interessats en residir a les vivendes i traslladant-les a l'EIGE. També participar en la divulgació d'informació general sobre la promoció d'aquestes vivendes, així com posar en contacte els interessats en aquestes vivendes i en visitar-les, redireccionant-los a l'EIGE, qui seria el responsable d'atendre aquestes sol·licituds i d'efectuar les visites. Per part de l'EIGE tenim proporcionat tota la informació a l'Ajuntament per tal que aquest la tingui i podré facilitar-la a tots els ciutadans, mantindre en condicions adequades de conservació i seguretat les vivendes i assistir i fer-se càrrec dels tràmits a l'hora de signar els contractes d'arrendament i o tramitar l'escriptura pública corresponent en cas de compra. Destaquem en aquest conveni l'existència tant per part de l'Ajuntament com de la Generalitat en quant a obligacions econòmiques i respecte a les vivendes en si, suposo que és el que portarà més debat, entenem i compartim des de l'equip de govern que no són els preus més assequibles possibles, que no responen a una realitat més assequible per als col·lectius més desafavorits, però que ha sigut una reivindicació constant des de l'equip de govern el fet de voler baixar aquests preus de lloguer que no arriben a un mercat competent i que no faciliten una vivenda social i una vivenda per a tots els col·lectius. També destacar des de l'equip de govern que es va reclamar, i així ha sigut per part de Conselleria, el fet que aquestes vivendes deixessin de fer només en opció a compra i també passessin a l'opció de lloguer o de lloguer-compra. Obrim el torn. Senyora Miralles. Gràcies, senyor alcalde. Se sent? Gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo el primer que voldria és puntualitzar una cosa. Jo sí que, ja que Hugo Romero ho ha comentat, en cap moment vaig dir que l'Ajuntament tenia que fer d'immobiliària. Quan se me va adreçar, quan se me va passar el conveni, la veritat, jo sí que quan vaig llegir tot el conveni i vaig pensar que l'Ajuntament se convertia en immobiliària. Per això m'haig d'adreçar al secretari a fer-li una aclaració perquè així ho entenia i ell m'ha comentat que detrás s'havia posat una nota aclaratòria, que és la que tenim aquí a l'informe, en la qual s'especificava clarament quines serien les prestacions que faria l'Ajuntament i en què se comprometia. En aquesta nota aclaratòria, com havia dit, se comprometia només a recollir les persones que estiguessin interessades les sol·licituds i després fer publicitar aquestes vivendes. A veure, nosaltres des del PBI anem a votar, ens abstindrem per una senzilla raó, perquè pensem una cosa. Aquí, quan se mos va, a principi de legislatura, va vindre María José Salvador, que és la consellera d'Infraestructures, perdó, de Vivenda Social, i ens va fer una reunió a tots els portaveus i ens va dir que una de les coses i una de les polítiques que volia engegar era posar engegar que totes aquestes vivendes que estaven tancades, que eren les vivendes protegides perquè la gent m'entengués, que posar-les com a venda al mercat perquè poguessin ser, i sobretot posar en marxa i engegar el que era una política social. Una política social en la qual se reivindicava que ells, sobretot tots els que avui en dia esteu aquí a l'equip de govern, inclús ells també com a consellera, reivindicaven una política social en la que un dels punts que tots se van fer abanderats va ser dret a una vivenda digna, per la qual cosa, una cosa que nosaltres no acabem d'entendre, que sí que està molt bé, és a dir, que se vulgui fer aquesta política, però després aquesta política s'ha quedat, té molts de peus que no s'ha concretat pràcticament. M'està dient que n'està treballant molts de mesos, en què n'està treballant molts de mesos. Si això és una política que és competència autonòmica, està treballant vostès en què potser han pogut passar d'una compra-venda a que ara se pot arrendar, que això sí que en un moment també se va determinar a la Junta de Portaveus o aquí quan se mos va convocar que també se miraria. Però ja se va manifestar en aquell moment, i jo crec que va ser una de les persones que vaig manifestar, que els preus que sortien en aquell moment al mercat eren uns preus que eren caríssims, caríssims perquè no
se corresponia a la realitat. És a dir, se pagarà per lloguer 270 euros i aquests 270 euros estarà adreçat per persones joves, quins joves, si la major part dels joves tenen treballs precaris no en tenen, o famílies també joves, quan avui en dia hi ha una precarització del jornal. Jo comprenc que la intencionalitat és molt bona. El problema és que se va fer una sèrie de política social en la qual se vanagloriava en tot el món que aquí tot el món tindríem dret a una vivenda digna, en la qual cosa se va vendre este producte de cara a la ciutadania. És a dir, tots els esforços que ens ha fet està molt bé, però el que passa és que nosaltres pensem que hi ha molt més que fer, perquè, és a dir, no estan contents, vostès ho han reconegut públicament, que no estan contents, que hi ha que treballar, hi ha que exigir, i que pensem que aquesta política de conselleria, que l'Ajuntament se fa com no un intermediari, sinó facilitar que la gent sigui coneixedora d'aquestes vivendes, però pensem, aquestes vivendes, aquests preus avui en dia són factibles? Vol dir que tota la gent, aquest programa pilot per part de la conselleria, que és el que porta aquesta infraestructura, no caldria una reflexió, tindria que estudiar i pensar que a dia d'avui continuen a Vinaròs un 40% de les vendes buides, hi ha que reflexionar a la millor que el preu que s'ha marcat o el preu de sortida no és un preu accessible per a tot el món, per la qual cosa a la millor durant aquests 9 mesos no s'ha aconseguit, només s'ha fet una cosa, rebaixar que avui en dia se pugui llogar, però penso que en seguida quan se va parlar, han fet diverses rodes de premsa vostès en la qual se van agloriar que això seria un sistema que funcionaria i que la veritat i que se donaria molt d'ús, però pensem que a dia d'avui la veritat s'ha quedat tot en simples paraules, perquè penso que ha sigut molt poca la gent que s'ha interessat per aquestes vendes. Està clar que hi ha que publicitar-les, però crec que té que haver un esforç per part de tots vostès i sobretot no per vostès perquè no tenen competència municipal, però sí que tenen que exigir i tenen que exigir a la consellera que el que tenen que fer és una reflexió per poder estudiar una davallada d'este preu, perquè a dia d'avui és molt més car arrendar un pis de protecció oficial que un pis de protecció que està més proper al nucli urbà, quan avui en dia hi ha alquilers per 200 o 250 euros, per la qual cosa considero que aquí és el gran fallo que hi ha. L'altra cosa és que una cosa que es volia comentar, estan contents, no estan contents, no poden estar contents perquè s'ha aconseguit molt poc, hi ha que treballar, hi ha que avançar, el que sí que s'ha de fer és reivindicar i tindrem que ser... Ara, si antes eren reivindicatius en els altres anteriors equips de govern perquè no donaven sortida a aquest problema, ara vostès també tindrien que ser més reivindicatius perquè la consellera que representa a un grup municipal que està avui en dia representat dins del consistori, no reivindiquen o no se manifesten o no demanen o no reivindiquen de la mateixa manera que reivindicaven. Per què? Doncs perquè tindrien que aconseguir que aquestes vivendes siguessin més assequibles i que els preus poguessin ser més assequibles a una certa part de la població. Perquè penso que si no se canvia aquest tipus de política no donarà sortida a aquest gran problema que té. I és un gran problema que té, no només a Vinaròs, sinó que té també un gran problema a tot el que és la província, perquè hi s'ha de mirar el sistema de cada ciutat. Vinaròs avui en dia és una ciutat que té un paro bastant elevat, per la qual cosa aquest preu no és assequible a una gran part de la població, a pesar de que van sortir en roda de premsa i van dir que s'havien fet 9 contractes nous, ojalà s'haguessin arrendat tots, però així es continua havent un 40% de les vendes buides. Per la qual cosa penso que la competència és autonòmica i que nosaltres ens abstindrem perquè penso que el que té que fer un gran esforç i que una gran reflexió té que ser la conselleria en si de buscar una solució a aquests problemes, a aquestes vivendes que tenim a Vinaròs. Moltes gràcies. Senyor Batalla. Sí. Bé, com el senyor Romero, no falta a la veritat en aquesta ocasió, des del principi que estaven lluitant per aquest tema. A la roda de premsa del 13 de juliol de 2015 van afirmar que cometes, s'ha entrat en contacte amb entitats bancàries obtenint pisos per a lloguer social. Això es va dir al juliol 2015. És veritat, des del principi ho fan. Ja no tenim cap notícia més de pisos de lloguer social ni pisos per a ficar a l'abast de la gent jove. Fins al novembre de 2015, precampanya. Passa la campanya electoral, no tenim cap notícia més de cap oferta de pisos fins al mes d'abril-maig de 2016, precampanya. És veritat, s'ha parlat i suposo que si ara hi hagués una altra campanya en vistes electoral, que podria ser, sortirien aquestes notícies. A veure, mirem a veure aquesta oferta. Hem passat per 3 immobiliàries, hem fet treball de camp, en fi, i han determinat el mateix, les 3 immobiliàries, són cars. Però una va dir
que igual gràcies a aquesta oferta aconseguien vendre tot el que es queda per vendre a Río Cuarto, perquè el preu és molt més assequible. Estem parlant de pisos de 3 habitacions, 95.000 euros. 2 habitacions, 83.000 euros. 4 habitacions, 111.000 euros. Memòria de qualitats. Jo vaig ser molt disciplinat i el senyor Valls m'ho va dir, mira la pàgina web d'IGE.es, jo disciplinat vaig mirar-ho. Memòria de qualitats. No estan amoblats. Una despesa afegida. La cuina està equipada, però equipada en manisa, suposo, perquè no hi ha nevera, no hi ha rentadora, no hi ha rentavaixelles, no hi ha focs, no hi ha vitro, no hi ha res. Calefacció no en té. I no inclou les despeses de comunitat. A veure, seguim una màxima política. Posem-nos al lloc de la gent que vulgui comprar-ho. Pensen vostès que amb aquests preus i el sou que vostès ara mateix cobren com a Jo crec que inclou el regidors... pàrquing que se l'ha deixat, eh? El pàrquing. Si no, seguís encara, vull dir... No me paguen los de Río Cuarto, però reconec que lo de Río Cuarto és un xollet. En fi, però en aquest sentit, en el seu sou podrien accedir a poder intentar comprar a base de préstecs, un altre tema dels préstecs, estos pisos segurament no podrien, perquè a part del que es tocaria pagar haurien de demanar préstecs per a préstecs privats, per a personals, vull dir, per a que poguessin equipar tot això. Hosti, damunt està en una zona que, bueno, sí, els pioners, avui anem de pioners, senyor Moliner, els pioners se planten allà en aquella zona i a poc veuen créixer allò i se fiquen supermercats i bars i tot això, però evidentment ara mateixa, seguint la filosofia del senyor Valls, que està en premsa, que vol aconseguir una ciutat compacta, ho va dir en una entrevista al Crònica, no s'acaba d'entendre molt bé aquesta defensa que fan d'estos pisos al preu que estan. Me temo molt que el programa electoral que vostès tenen és un programa que pot ser que ho ha deixat caure avui, no sé si m'ho acompanya el senyor Gandia, que pareix que vinga teledirigida des de València. Vull dir, aquí no hi ha cap iniciativa pròpia de Vinaròs per intentar fer això. Nosaltres sí que tenim iniciativa en això i tenim idees en això, però veig que vostès, els que anaven a pegar la volta a la situació, venen tots amb els dictats que s'envien des de València o des de Madrid. És a dir, jo trobo que seria bo que l'administració pogués assumir la meitat d'un lloguer que es fa, que l'administració pogués assumir fins a baixar la meitat l'import d'una hipoteca que es fa. Però han passat 2 anys i segur que estaven esperant que des de València es donessin la senyal de sortida per oferir tot això. Vostè, que és una persona que està molt ben informada, perquè està al tanto de tot el que passa al món, el senyor Romero, el senyor Pla, crec que tots hem d'estar informats. Vostès saben que teníem una opció clara i que nosaltres vam proposar en un moment i que se fa a altres ciutats on, per cert, hi ha gent pròxima al seu partit, que són les fundacions. Les fundacions que aporten quantitats a famílies amb necessitats per a pagar la meitat del lloguer, per exemple. I jo trobo que si de veritat vostès creien que aquest món se podia canviar, no s'han d'esperar 2 anys a que els diguen des de València canvieu el món o no, o digueu que aneu a canviar el món, que no és el mateix, sinó que haurien d'haver engegat ja iniciatives des del principi i no se n'ha engegat cap. I per segon torn més. Gràcies. Bueno, canviarem el món dels envases abans que el dels pisos, per lo que pareix. Qui té paraula? Senyor Amat. Gracias, señor alcalde. Desde el Partido Popular votaremos no a esta propuesta porque entendemos que es contribuir a certificar el fracaso de la política de acceso a la vivienda social que ustedes prometían y que a día de hoy ya se constata que ni ustedes mismos se creen. Y, señor Batalla, no solo dijeron lo que usted ha dicho que dijeron en julio de 2015, es que en noviembre de 2015, lógicamente con foto y con rueda de prensa del señor alcalde, se nos anunciaba el Ayuntamiento de Vinaròs y la Generalitat Valenciana se han comprometido a abordar la creación de un parque de viviendas de alquiler social gestionado desde el consistorio y en el que se incluirán las viviendas propiedad de la Generalitat y de las entidades bancarias. La cuestión se trataba en una reunión entre el alcalde Enric Pla, el concejal de urbanismo Jan Valls y la directora territorial de vivienda Lidón Bordils, atendiendo a las necesidades de vivienda social en Vinaròs.
El alcalde señalaba, entre comillas, esta reunión culmina una semana muy intensa en cuanto a encuentros y contactos para abordar este tipo de proyectos. Esto no lo decían en campaña electoral, esto ya lo decían cuando llegaron al ayuntamiento, esto ya lo decía el señor alcalde como alcalde, esto lo decía al lado de altos cargos de la Generalitat. Este era el inicio. Gestionar las viviendas de atención social de bancos y de la Generalitat. Después ya nos vamos a mayo de 2016. Esas grandes pretensiones ya desaparecen, nadie se acuerda de ellas. Y el titular, junto con la consellera de Vivienda en mayo de 2016, pasaba a ser el Consell facilita el acceso a vivienda en régimen de venta, alquiler y alquiler con opción a compra en Vinaròs. Tenían 41 pisos protegidos y querían facilitar la salida de los mismos. Lógicamente, la pertinente rueda de prensa y fotografía. Y el resultado de todo eso, ¿saben cuál fue? Que en noviembre de 2016 el alcalde sacaba pecho de que se habían hecho 10 contratos de alquiler. De las 41 viviendas, 10 contratos de alquiler. Y lo peor de todo no es que hubieran fracasado esas iniciativas, es que el señor alcalde y el gobierno del tripartito estaban satisfechos. Pues bien, frente a eso, hoy asistimos a la continuación de ese fracaso, de esa mentira que fue las promesas en campaña electoral y ya siendo gobierno en torno a facilitar el acceso a la vivienda, no solo vivienda pública, sino también de las entidades bancarias. Y ahora nos proponen un simple convenio, un ayuntamiento que se queja sistemáticamente de que tiene falta de personal, y las obligaciones que se asumen en este convenio prácticamente son dos. Una, por parte del ayuntamiento, gestionar las visitas de los posibles interesados a las viviendas pertenecientes a la promoción. Y por parte de la Generalitat, el principal compromiso es autorizar al ayuntamiento la entrada en la promoción, concretamente en los inmuebles objetos del presente convenio, con la única finalidad de enseñar las viviendas a los posibles interesados. Nos estamos quejando de que no somos competentes, de que no tenemos personal para asumir las funciones propias del ayuntamiento, y ahora firmamos convenios para taparle las vergüenzas a una Generalitat que ni tan siquiera está en disposición de asumir el coste del personal que tendría enseñar esas viviendas. Se lo vamos a enseñar, según parece, con funcionarios del propio ayuntamiento. Y se especifica en este convenio que ustedes proponen, aprobemos los concejales del municipio de Vinaròs, se especifica en el punto 4, inexistencia, señor Romero, inexistencia de obligaciones económicas para la Generalitat. La aplicación y ejecución de este convenio no podrá suponer obligaciones económicas para la Generalitat. Genial. Usted mismo reconoce que no son capaces de poner las viviendas a un precio que sea interesante, que esté por debajo del precio de mercado, y además asumimos los costes, según parece, de enseñar las propias viviendas. No me digan ustedes que hay una nota aclaratoria de esta entidad de la Generalitat diciendo que la gestión del ayuntamiento se limitará a facilitar el contacto entre el interesado y la Generalitat, cuando es evidentemente contradictoria con la literalidad del convenio. Una nota aclaratoria no puede ser contradictoria respecto a la literalidad del convenio. Cambien ustedes el convenio y a lo mejor se lo aprobamos. Pero, desde luego, este convenio es humo para seguir tapando el fracaso de las políticas de acceso a la vivienda. Y la pregunta es clara y concreta. El señor alcalde decía que nosotros éramos el partido de no sé cuántas cosas. Bien, yo me voy a referir a ustedes. Ustedes son el tripartito de las mentiras. Nos mintieron diciendo que se estaba haciendo una auditoría que no se estaba haciendo. Nos mintieron diciendo ustedes que no se subían los sueldos cuando se certificaron que se subieron los sueldos. Son ustedes el tripartito del reparto de las dedicaciones en función de las necesidades de los concejales y no de las áreas que se gestionaban. Son ustedes Quina relació té en el tema lo que està dient? Ara, si me permite acabar... No, és que si no té relació en el tema, no n'hi ha motiu per a que... Son ustedes el tripartito de un plan de emergencia inexistente y son ustedes el tripartito... Repetizo, ¿qué té que veure això en el tema? Ahora lo verá. Son ustedes el tripartito en el que prometían accesos de vivienda social que desde luego ya no se acuerdan ni de sus promesas. Señor alcalde, fue usted
fue usted quien, con un alto cargo de la Generalitat, nos decía que estaban trabajando para gestionar desde el consistorio viviendas de propiedad de la Generalitat y de las entidades bancarias. ¿Esto qué fue? ¿Como la auditoría? ¿Una mentira? ¿Esto qué fue? ¿Como negar que se había subido el sueldo? ¿Una mentira? ¿Esto qué fue? Como la caja B de su partido, una ¿Esto verdad. qué fue? ¿Como la explicación respecto a la retirada del patrocinio en la materia del boxeo? ¿Una mentira? Lamentablemente ya no puede sorprender a usted, a nadie, mintiendo. Pero desde luego nosotros seguiremos reivindicando que los ciudadanos de Vinaròs merecen una honestidad que por la que parece este tripartito no practica. No vamos a contribuir a aprobar un convenio que no aporta nada en materia de acceso a la vivienda social y, desde luego, lo que les invitaríamos a ustedes es que se acordaran de todo lo que dijeron, de todo lo que prometieron y, desde luego, hoy están ustedes excesivamente autocomplacientes atendiendo a los pésimos resultados de sus gestiones. Ha pasado 1 año y 9 meses. No tienen ustedes la posibilidad de hacer un balance mínimamente positivo en materia de acceso a la vivienda social. Una de dos, o no existía el problema de desahucios que el alcalde se comprometía en solucionar, o dos, si existía, desde luego, 10 alquileres con opción de compra, con un precio equiparable al precio de mercado, dista mucho de ser aquello que prometieron. Como decíamos, certifican ustedes el fracaso de sus políticas 1 año y 9 meses después. Esto no es de recibo y desde el Partido Popular no vamos a contribuir a aprobar un convenio que nada mejora la accesibilidad a la vivienda social. Solo es un convenio para tapar las vergüenzas a una Generalitat que ha visto cómo su incompetencia a la hora de dar salida a esas viviendas, que ustedes creían que era tan fácil, y dos, lo más triste de todo, que cuentan con la complicidad de un tripartito que está más preocupado en aparentar que hace cosas que realmente en hacerlas. ¿Qué problemas de desahucios había? ¿Qué problemas de acceso a la vivienda social? Si con 10 alquileres con opción a compra en 1 año y 9 meses ustedes se muestran satisfechos. Desde luego el señor Romero reconocía, usted mismo reconocía, que los precios con los cuales se pretende vender o alquilar estas viviendas no son precios realmente que estén por debajo de los precios de mercado. Por lo tanto, a partir de ahí, ¿a qué estamos contribuyendo? ¿A qué estamos contribuyendo? Desde luego, los ciudadanos de Vinaròs merecen más de lo que están obteniendo y desde el Partido Popular no vamos a contribuir, como decíamos, a seguir tomando el pelo a unos ciudadanos que siguen sufriendo la incapacidad de un tripartito que ya, como decíamos, son ustedes víctimas de sus propias notas y ruedas de prensa siendo gobierno. Ya no le hablo de la campaña, siendo gobierno. Por lo tanto, seriedad, y esto ustedes, desde luego, entendemos, no deberían de aprobarlo porque en nada contribuyen a solucionar esta problemática. Seguramente el alcalde se esperará, como siempre, al último turno, cuando ya no podamos hacerle réplica, pero la realidad, ¿cuál es? Y usted, el día que sea alcalde, que espero que no llegue, también lo podrá hacer. La realidad es, ¿cuál es? Que propone la aprobación de un convenio que nada aporta. Las interrupciones del alcalde ya son una costumbre. Perdone, y si usted me provoca directamente anant-se'n del tema, desde luego las agradecemos. A vostè el que li agrada sempre és que això acabe en bronca. No, vostè ja entra en este propòsit. Per tant, jo crec que... Ni me molesta. Si en No, el fondo, yo ya si en el espero que no fondo le las moleste, porque ya ves agradezco, que estamos en porque eso. contribuye usted a evidenciar realmente el escaso talante democrático que tiene. Pero bueno, en cualquier Vostè caso, como és llàstima decíamos, perquè sent tan jove no té res que dependre mai. esto, como decíamos, desde luego, a mentir no estoy por la labor. Y de eso usted es un maestro. Por lo tanto, respecto a este tema, en la aprobación de este convenio, el Partido Popular no va a dar su apoyo porque entendemos no aporta nada a lo que es las necesidades de los vinaròcenses. Obrim el segon turno. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo crec que el conveni aquest i que els logros reiterem que insuficients i que així no ho creiem des de l'equip de govern s'han aconseguit, són molt a comparació del que va aconseguir el Partit Popular en les vivendes aquestes, tant el govern local com el govern autonòmic. Per això ja crec que hi ha un pas molt més gruixut del que hem fet nosaltres que el que van fer vostès en la seva legislatura, tant aquí com la malaurada legislatures seguides a València. Compartim que no és suficient i estem satisfets en quant al que hem aconseguit
en reunions que s'han tingut en Conselleria i en l'EIGE ens han dit que les altes càrregues hipotecàries a les que estan subjectes a aquestes vivendes no els han permès baixar molt més aquests lloguers i com bé deixava entreveure Maria Dolores, jo trobo que la pròpia Conselleria durant el temps, si no té èxit aquesta disposada en lloguer i compra-venda i lloguer-compra d'aquestes vivendes, serà conscient d'aquesta manca i ja farà un segon estudi. Hem instat i s'ha comunicat, com deia la consellera, que no veiem suficient aquests preus, però és un primer pas, com deia en la primera frase de la meva intervenció, molt més del que vostès van aconseguir. Respecte a què fem, no aporta res als vinarossencs, aquest conveni no aporta res de nou als vinarossencs ni a la política de vivenda, les deixem buides i que el deteriore les maltracte. Jo, lamentablement, no crec en les vivendes buides i sí que crec que aquestes vivendes han de patrocinar, han de sortir al mercat i han de suplir la voluntat d'ocupar-les de qualsevol vinarossenc. Que no en les millors condicions, com estem reiterant i com bé reconeixem des de l'equip de govern, però crec que el simple fet que estiguin al mercat i ja no només les 10, sinó 16 en les pròximes setmanes, 16 vivendes de les 41 estaran ocupades, jo crec que és un avanç i no xicotet. Creiem que aquest conveni sí que aporta, que materialitza, com deia en la primera intervenció, el treball i tot el treball de tècnics que estan recollint les sol·licituds i de tots els vinarossencs que s'han interessat per aquest tipus de vivendes, i creiem que sí que aporta i que és molt més del que els governants, tant autonòmics com locals, en quant a matèria de vivenda, van aconseguir, almenys en aquestes vivendes d'aquí, de Vinaròs. Gràcies. Senyor Batalla. Gràcies. Hi ha una cosa que es diu projecció. Una cosa que es diu projecció que vol dir què veig de dolent en l'altre que tinc jo de dolent. Allò que estic projectant en l'altre pot ser que sigui allò que tinc de dolent. És curiós com el senyor Amat oblida el gegant de peus de fang que va crear el senyor Aznar econòmicament. Són coses que s'han de recordar i pot ser que és el moment de recordar com el canvi de moneda al 2000 se va fer d'una manera de pujar-se al carro, que estava molt bé, però que hem de reconèixer que per la ciutadania ha sigut la dilapidació dels seus estalvis. Però aquests són oblits, és bo acusar sempre els demés de coses, com abans el senyor Gandia en la qüestió de medi ambient, en tot el que poden arribar a dir, però dit això, que sembla que la memòria la tenim avui selectiva, inclús jo també, el que no podem fer és... En primer lloc, abans que el senyor Pla parli del sexe dels àngels, estem a favor que la gent tingui una vivenda digna. Vull dir, ho dic ja claríssim abans que en algun moment se pugui dir que vostès no volen vivendes dignes. Sí, les volem, que conste. Però a mi això de donar pas a estos preus, ja els dic que el primer que haurien de fer, ara mateix, que Mariano Rajoy no té majoria absoluta, se m'ocorrís, estic improvisant ara, seria, en sentit comú, derogar la llei de reforma laboral, que porta a la precarietat dels llocs de treball, la qual cosa, de moment està. De moment és precari la situació laboral de molta gent. No sabem com reaccionarà el PSOE, evidentment, que és el gran salvador del PP, això no sabem què passarà, però el primer que s'ha de fer és garantir un lloc de treball segur i que dure, i de moment, gràcies a la reforma laboral que vostès obliden sense voler, segurament, això no és possible. Estem a favor de la vivenda digna, però estem en contra de fer somiar truites a la gent. Siguem realistes. I vull parlar des del realisme i torno a incidir en el que he dit a primer torn. Estos preus són molt cars i sentint-ho molt hi ha altres ofertes. Gràcies. Peguem la última, señora Amat. Gracias, señor alcalde. En primer lugar, sorprende la arbitrariedad con la que se gestiona la presidencia. A usted le permiten hablar, señor Batalla, y a mí me parece bien, de temas para los cuales no somos competentes, como la reforma laboral, como la ley del sueldo. He estat a punt de tallar-lo, però com... He estat a punt de tallar-lo, señora Amat, però com ho fa curt, no la... Casi. Y sin embargo, a este portavoz, hablando siempre de temas municipales, como los sueldos, ahí al señor alcalde le molesta y lo interrumpe. En cualquier caso, como decíamos, nosotros no tenemos ningún problema en que cada cual pueda hablar
de lo que quiera, sencillamente pedimos que se respete también nuestro turno de palabra, a lo cual el alcalde no nos tiene acostumbrados. Como decíamos, miren, arbitrariedad toda la del mundo, señor Romero. A mí me hace mucha gracia porque ustedes ya responden sus discursos a clichés. Y ahora, usted se podrá quejar de nuestras políticas, pero la comparativa con respecto a las del Partido Popular no admiten comparación. Evidentemente, señor Romero, no admiten comparación. Ustedes llegaron a este ayuntamiento prometiendo gestionar parques de vivienda de acceso social, de titularidad pública y privada, no han hecho absolutamente nada más que 10 alquileres con opción a compra y esa Generalitat a la que usted denosta, que habrá hecho muchas cosas mal, pero la realidad es que es la que construyó los 4 bloques. La que construyó los 4 bloques. Yo no le puedo dar ahora el dato de las viviendas que hay, pero le puedo garantizar que hay más de 150 viviendas. Por lo tanto, si de más de 150 viviendas quedaban 41 cuando usted llegó y su balance son 10 alquileres con opción a compra, pues evidentemente la comparativa entre aquella administración que construyó los bloques y que dio salida a la inmensa mayor parte de viviendas de esa construcción no admite comparación con después de 1 año y 9 meses haber posibilitado 10 alquileres con opción a compra. En cualquier caso, señor Romero, si eso es lo de menos, si la realidad y lo que nos duele al Partido Popular, ¿sabe lo que es? Que ustedes prometieron mucho y no hacen nada. Que ustedes aquí dijeron que iban a gestionar un parque de vivienda de acceso social, de las viviendas de la Generalitat y también de las entidades bancarias. Lo anunciaron a bombo y platillo y de eso se han olvidado. Y seguramente el alcalde, en su última intervención, cuando ya no podamos replicarle, hará alguna referencia para tratar de confundir a la ciudadanía. Y nos da exactamente igual, si es la hemeroteca. Si es que el problema de ustedes es que sus discursos no aguantan sus propios discursos 1 año antes. Y usted mismo está reconociendo, señor Romero, que está defendiendo este punto, que los precios, que es lo fundamental, no son precios equiparables a los que deberían de ser, teniendo en cuenta que son viviendas de protección social. Por lo tanto, lo primero que tendrían que hacer es no firmar ningún convenio con la Generalitat si no son capaces de conseguir que bajen esos precios. Porque una de dos, o no se creen ustedes lo que dicen, o no son coherentes, y eso, lamentablemente, como decimos, ya es seña de identidad de este tripartito. Si usted, como miembro de un gobierno municipal, está diciendo públicamente, y yo le celebro su honestidad en este tema, que los precios no son propios de vivienda de acceso social, que, perdónenme la expresión, ¿qué leches hacen aprobando este convenio? Es que algunos que a veces son de Podemos y a veces no, pues empiezan a parecer más conservadores que los conservadores. La realidad, ¿sabe cuál es? Que de lo que prometieron a lo que están haciendo no es que haya un trecho, es que hay un tripartito de PSPV, Compromís y tots y totes. Y la realidad, ¿sabe cuál es? Que hay un alcalde que prometió mucho siendo alcalde y ya se olvida de lo que prometió. Y en un debate de estas características yo entendería que si tuviera argumentos participara, pero desde luego esperarse al último turno para decir lo que le venga en gana y que no atienda a la realidad de lo que se está comentando, pues francamente, ¿cuándo nos mintió el señor alcalde? Y se lo pregunto a usted porque le considero más honesto que al propio alcalde. Cuando nos decía que había un problema que iba a Escolta, senyor Amat, és un juí de valor que no li admitís. Vostè pot ficar en qüestió, que és discutible, la veracitat de lo que se diu, però si vostè no té ninguna prova, li demano que retire la paraula de honestidad referida a este alcalde. Yo le he dicho que me parece el señor Romero más honesto que el alcalde. Li acabo de dir lo que li acabo de dir. Li demano que retire aquesta al·lusió. Señor alcalde, le veo excesivamente crispado. Ja li he dit que no me trobo molt bé de salut, però li retiro per última vegada. Li espero que retire aquesta observació. Se está usted haciendo el ofendido. Si entiende la literalidad de lo que le he dicho, yo le he dicho al señor Romero que me parece más honesto que usted. Yo no he dicho si usted me parece honesto o no. Puede ser que usted me parezca la persona más honesta del mundo después del señor Romero. Por lo tanto, ¿qué quiere que retire? Es que a veces nos ofendemos no por lo que se dice, sino por lo que creemos que se ha dicho. Entonces le invitaría a usted a que fuera más riguroso. Sabe perfectament lo que ha dit. Bueno, evidentemente, el que no lo sabe es usted. Por eso, este portavoz no tendría ningún problema en retirar algo de lo que hubiera dicho si lo considerase ofensivo. Pero no es el caso, señor alcalde. Lo siento. Una vez más, tendrá que esperar para poder justificar esta interrupción. En cualquier caso, señor Romero, lo que le decía, ¿cuándo nos mentía el señor alcalde? Cuando nos dijo que iba a hacer o gestionar
una bolsa de acceso a vivienda social, pública y privada, aludiendo a las necesidades del propio municipio, o ahora que se muestran satisfechos ustedes con un paupérrimo balance.